Canovelles ha celebrat el Dia Internacional de l'Orgull LGTBI. Al màstil de l'Ajuntament s'ha penjat la bandera irisada, tal com es va acordar a la sessió plenària del mes de setembre. A més, al Teatre Auditori de Campalots s'ha projectat la pel·lícula Pride. Des del consistori lamenten que encara calgui dies com aquest per aconseguir la normalització i l'acceptació del col·lectiu homosexual. En primer lloc hem de lamentar que en aquest segle encara se tingui que fer activitats per a demanar la dignitat de les persones homosexuals o gais. N'hi ha molt per reivindicar, no només a Canovelles, sinó a tot el món, i és que sobretot és la igualtat de drets d'aquest col·lectiu i la normalització en la societat. A l'acte hi han assistit representants de diferents col·lectius, com l'associació LGTB de la Garriga, qui ha recordat quin és l'objectiu de la reivindicació. I ens agradaria normalitzar-ho dins de tot el possible, doncs, que dos noies es puguin donar un petó enmig del carrer, dos nois puguin anar agafats de la mà, que fins i tot gent transexual o bisexual no tingui tampoc problemes en poder sortir al carrer i tingui por de poder expressar els seus sentiments. També hi han estat presents membres de l'associació Pantera Roses, que han explicat quina és la situació al Vallès Oriental i quins reptes es marquen. Al Vallès hi ha grans diferències entre les àrees urbanes i les àrees més rurals. Tenim ciutats com Sabadell, Terrassa, Granollers, Cardedeu, Podem, Mollet, que sí que s'està fent molta feina, Canovelles també, s'està fent molta feina per combatre la LGTBI-fòbia, però hi ha zones més rurals que no és que els consistoris no tinguin aquesta empenta, però per el tipus de societat més tancada doncs és més complicat i encara hi ha casos greus de LGTBI-fòbia. I un àmbit en el qual també aquest estiu volem iniciar una campanya forta és l'àmbit de l'oci nocturn. L'acte ha servit per combatre l'homofòbia i és que, segons els assistents, la millor eina per fer-ho és l'educació dels més joves.